Hola, nois, com esteu? Nosaltres, els monitors, estem molt bé. I vosaltres, com esteu passant el confinament? Us estan posant molts deures als professors? Segurament aquest any ja no ens tornem a veure més per la situació actual, però que sapigueu que us estem preparant activitats molt xules per l'any vinent. I de robòtica, que esteu fent activitats a casa? Que sapigueu que teniu activitats d'Scratch que us hem proposat perquè us ho passeu el millor possible i li pugueu ensenyar als vostres pares. Aaron, Saúl, com us va amb l'Scratch? L'última vegada que el vam utilitzar si us donava superbé i vau fer una evolució molt gran amb ell. Esteu fent servir activitats i esteu plantejant nous escenaris amb l'Scratch? Joan Manuel, Odei, Òscar i vosaltres també s'us donava molt bé l'Scratch i la creació de noves figures de robots. Què heu pensat algunes per l'any vinent? O esteu fent servir algunes a casa? Els esteu ensenyant als vostres pares les vostres creacions? Marc, Pablo, Àlex, vosaltres us donava superbé al Wii 2.0 i vau fer activitats super xules, fins i tot vau poder utilitzar els sensors. Heu fet servir alguna d'aquestes? En penseu alguna cosa per poder fer l'any vinent? Bueno, nois, que sapigueu que no ens podem veure, però espero poder veure's l'any que ve. Amb aquesta situació hem de tenir paciència i hem d'esperar per poder tornar amb més ganes que mai. Una abraçada.